Bon dia a totes i a tots. Jo, per qui no em coneixeu, sóc la Núria Lomas, la gerent de Serveis de Cultura, i m'acompanyen a la sala les tres caps d'oficina responsables dels recursos que després presentarem, la Laia Gargallo, que és la cap del Centre d'Estudis i Recursos Culturals, l'Aurèlia Cabot, que és la cap de l'Oficina Patrimoni Cultural, i la Mireia Sabater, que és la cap de l'Oficina de Difusió Artística. Aleshores, nosaltres tenim dintre del catàleg aproximadament, realment, 18 recursos. Val? Dels 18, 12 són econòmics, amb un import global de 4.375.000 euros, i tenim 4 recursos tècnics i 2 materials. Els recursos tècnics són informes, plans i projectes, informes que vulguis adquirir dels teus equipaments culturals, i el recurs material és la realització de serveis que nosaltres aportem, com les exposicions itinerants que pugueu tenir en el vostre municipi, que produïm des de l'Oficina Patrimoni o des de l'Oficina Difusió Artística i que itinerem per diferents municipis. Aleshores, ja està, no? Sí. Començaré pels de desenvolupament cultural local. Aquí tenim un fons de prestació que està, vull dir que vosaltres no heu de demanar, com ha dit abans la Marta, sinó que us adjudica per nombre d'habitants amb un mínim de 1.500 euros per municipi per activitats culturals dintre de la festa major, activitats culturals destinades a fer més divertida i cultural la festa major dels vostres municipis. La diferència entre l'any passat i aquest és que aquest any només és festa major, les altres edicions era cicle festiu, val? Vull dir que només és festa major. Després tenim el programa, el recurs del culturament, que és un recurs adreçat a persones, a activitats socials. El que fa és proposar activitats adreçades i adaptades a persones amb malalties mentals. Aquest recurs és la quarta edició, no me'n recordo. El tema és que fins ara era adreçat a persones grans amb malalties mentals i enguany s'ha obert a totes les edats. Val? És un recurs que té 200.000 euros i com tots els recursos econòmics acaba el dia 8 de febrer la seva sol·licitud. Després tenim un ja que porta molts anys, que és el finançament d'activitats i tallers culturals, que té un pressupost de 250.000, es poden presentar als ens locals de fins a 20.000 habitants. Els plans i projectes per a desenvolupament cultural local, aquí doncs, tots coneixeu els que són els plans d'acció cultural, els plans d'usos culturals, els plans d'equipaments culturals, tot allò que com a Diputació us podem ajudar a desenvolupar els vostres projectes dels vostres municipis a nivell d'equipaments, doncs, d'usos i d'acció cultural. Després tenim el de projectes culturals, que és com el més global, en el qual tenim una dotació de 510.000 euros. Els projectes es poden executar entre un o més d'un municipi. Això és important perquè a vegades doncs, pots mancomunar serveis entre diversos municipis i bueno, són projectes de propostes emergents, equips transversals, que pugui creació, difusió, divulgació i formació d'intercanvis culturals, jornades de formació, bueno, és bastant variat. Vull dir que aquí és com un poti-poti d'on no hi cap la resta. En el marc de la difusió artística tenim tres recursos, no quatre recursos. El d'actuacions de planificació estratègica dels equipaments escènics i musicals, que s'ha dotat amb 120.000 euros, i és un recurs que el que promou és la finalitat de la millora de l'organització dels serveis i la gestió dels equipaments escènics i musicals i contempla el finançament de la realització d'estudis d'audiències, assessoraments escenotècnics,
estudis acústics, estudis de manteniment, millores en la gestió. Aquest, tal com també abans la Marta ha comentat, us pot ajudar a l'hora de després fer una reforma o una millora de l'equipament a nivell d'inversió. Si ja teniu aquests estudis, doncs ja podeu, ja teniu avançat un tros de la feina. Després tenim el de festivals artístics organitzats per ajuntaments. Aquest està dotat amb 600.000 euros i són festivals de música, teatre, dansa, cinema, circ, arts en viu en general i arts plàstiques, i sempre són festivals en l'àmbit professional, o sigui, no amateur, sinó professional. Aquí no s'hi poden incloure activitats de la Festa Major, perquè ja està finançat per una altra banda, i només és una única sol·licitud per un únic festival. Val? Això és important perquè a vegades demanem més d'un. Aleshores, tenim un recurs que és d'incorporació nova en el catàleg, no nou en la difusió artística de la nostra gerència, que són els festivals artístics de referència. Aquest recurs estava abans fora de catàleg, de fet està fora de catàleg el de festivals d'entitats organitzats per empreses i entitats, i hi havia un de festivals de referència organitzats per ajuntaments i per entitats. Ho hem col·locat a catàleg perquè són els que estan adreçats a festivals, a ajuntaments, i són aquelles manifestacions artístiques que per la seva excepcionalitat o pel gènere tenen un tractament més diferenciat. Val? Aleshores, dintre d'aquests recursos hi podeu trobar dues línies, que una és la de fires, mercats i mostres, que entre els seus requisits han de tenir un pressupost igual o superior a 350.000 euros, una trajectòria mínima de 15 anys i realitzar un mínim de 25 propostes artístiques professionals diferenciades. Vull dir que són com molt potents. I aquests són les fires, mostres i mercats, i després els festivals de referència en si, que han de tenir un pressupost igual o superior a 100.000 euros, una trajectòria mínima de 5 anys i realitzar un mínim de 10 propostes artístiques professionals diferenciades. És una única sol·licitud i que contingui un únic esdeveniment. Val? I després està el recurs material de les exposicions itinerants d'art contemporani, que és un recurs, el que fem és el que us he explicat abans. Nosaltres produïm a proposta de l'equip tècnic de l'Oficina de Difusió Artística una exposició itinerant d'art contemporani que va itinerant pels municipis que la volen exhibir en els centres d'arts que tenen. Ara, patrimoni cultural. Aquí tenim molts recursos. Dels nous recursos de l'Oficina de Patrimoni Cultural hi ha dues novetats, que són dos programes que passen a incorporar-se en els recursos de catàleg que estaven a fora. El recurs tècnic de digitalització de documents d'arxius municipals, que consisteix en el suport a la digitalització de documents dels arxius municipals adherits a la xarxa. Aquí reforço la idea inicial que també ha parlat la Marta dels convenis amb les biblioteques. Nosaltres també reforcem i us demanem que us adheriu a les nostres xarxes, perquè si no us adheriu hi ha alguns recursos dels quals no podeu participar. Tant la xarxa d'espais escènics municipals de l'Oficina de Difusió Artística com la xarxa d'arxius municipals i la xarxa de museus locals de l'Oficina de Patrimoni Cultural funcionen a través de l'adhesió a un conveni. Val? El recurs tècnic de conservació preventiva i restauració dels fons documentals del programa de manteniment de la xarxa d'arxius municipals és el suport a les accions de conservació preventiva i restauració dels arxius municipals adherits al programa de manteniment de la xarxa d'arxius municipals. I per part dels tècnics de l'Oficina de Patrimoni Cultural, prèviament a fer això s'ha de fer una visita per veure i avaluar l'estat de conservació dels documents dipositats en l'arxiu. Després, els recursos de museus que formen part de la xarxa i dels arxius que formen part de la xarxa d'arxius municipals es mantenen estables com les altres edicions del catàleg.
i informar-vos perquè ho sapigueu que des de l'Oficina Patrimoni Cultural s'han reunit amb els directors i directores de museus i d'arxius per explicar en detall aquests recursos i que aquí ara, després, quan acabi, que queda poquet, podeu preguntar directament a les oficines qualsevol dels dubtes que tingueu a l'hora de demanar la sol·licitud, de fer la sol·licitud, de quan acaba, de tot. Aleshores, estem en contacte directe amb ells per resoldre qualsevol dubte. Són 64 museus de 52 municipis i a la xarxa d'arxius municipals 250 arxius. El recurs, que també ja és habitual, de mapes de patrimoni cultural, el que fa és donar suport a la realització d'inventaris que tenen com a objectiu la recollida de dades georreferenciades del patrimoni cultural i natural d'un municipi, tant sigui la seva valoració social i cultural. En aquests moments portem uns 219 mapes de patrimoni que estan en línia consultables a la web de patrimoni. I l'últim recurs, el recurs de museïtzació, documentació, recerca d'espais i equipaments patrimonials, és un recurs que té la seva tercera edició, la quarta edició, i el que pretén aquest recurs és donar suport a tots aquells que no estan dintre de les xarxes, ni d'arxius ni de museus, i que tenen algun petit o gran, això és indiferent, espai patrimonial que no té una direcció concreta però que se li volen fer accions de millora o de museïtzació, o de documentació o de recerca. Aleshores, jo ja estic. Us volíem igualment explicar un posullà? El que... Clica a dalt, el link. Des de la Diputació de Barcelona, quan entreu a DIVA, teniu, crec que és el primer formatget a la dreta, posa catàleg de serveis, el posa 23, em sembla que és 23-27, de tota manera els recursos que nosaltres oferim, com abans han comentat el diputat, la coordinadora i l'assessor, és un catàleg de transició i és només 24, el que nosaltres estem explicant ara aquí i el que trobareu allà. Aleshores, és molt fàcil, aneu a 2024, després aneu a Cultura, després aneu en el lloc, a l'instrument que voleu buscar. Digue'm. Desmarca. Baixa a baix i posa cerca i ja està. A baix de tot, fas cerca. Llavors aquí veureu que hi ha, a dalt de tot. A dalt de tot veureu que hi ha un número de... Espera, és que no ho veig. Hi ha tots els recursos que són 30, però la veritat és que són 25. Ho dic perquè... No, que sempre és un lío això. Tenim 5 recursos fora de catàleg, però anunciats a catàleg, simplement. Però els que valen realment per sol·licitar són els 25 que estan. Els 7 de biblioteques i els 17, 18? Ah, però llavors són 7. Llavors si sumo... 18, això, 18 nostres. No sé ni sumar. Aleshores, el que feu és mirar fitxa per fitxa, el que necessiteu, allà veureu com es qualifica la puntuació, quin règim de cooperació que es pot presentar, que la gran majoria sempre són ajuntaments, ens municipals descentralitzats o consells comarcals. I res, veureu que els recursos econòmics finalitzen el 8 de febrer, els recursos tècnics el 30 d'abril, i els recursos materials, depèn del recurs material, no tots tenen la mateixa data, però normalment són el 31 del 12. Jo ja estic. Si teniu alguna pregunta... Sí, abans d'obrir el torn, com veieu,
torno a reforçar la idea, ho acabo de dir la Núria, catàleg de transició, repensar nou catàleg en l'àmbit dels, en aquest marc dels drets culturals i fer-ho de forma conjunta, participada, veurem com i així, però amb vosaltres, però sí que ens semblava, no?, que avui aquesta jornada per presentar-vos aquests 25 recursos de catàleg, més aquests 5 fora catàleg, però que també podeu veure aquí, tenim una dotació, no?, global, ho han anat dient parcialment les companyes, però són una mica més de 4 milions i mig d'euros, per tant, són uns recursos d'entrada per de recursos econòmics important. Us hem explicat, no?, quines són les novetats respecte al catàleg anterior, amb aquestes parts marcades en vermell, per facilitar una mica veure les diferències. I res, us enviarem aquesta documentació, si voleu, tot i que també penjarem, no?, amb la gravació, on ho penjarem? A la web de la Diputació, com no pot ser d'una altra manera. A YouTube? Bueno, ho penjarem i us ho direm on ho hem penjat. I per tant espero que us hagi sigut d'utilitat. Ara sí, obrim el torn de paraula per resoldre els dubtes, comentaris o reflexions que vulgueu fer. Espera, que s'ha deixat una cosa. Molt important, el logotip de la Diputació de Barcelona. Sembla una tonteria, però costa moltíssim que estigui ben col·locat i s'ha de posar. Sisplau, posarem ja un link en el PowerPoint que penjarem als recursos de catàleg. Sisplau, col·loqueu-lo. Merci.